Tots preparats, tots llestos. Dues voltes. Preparados, llestos, ja! Els Opens infantils de BTT ha estat una de les fórmules amb més èxit del ciclisme català per fer pedrera i augmentar les bases d'aquest esport amb una competició sense la pressió de les categories d'èlit, però que dona al jovent l'oportunitat de tastar les grans sensacions que acompanyen la competició ciclista. El membre del cau de la bici, Pere Soleil, va compartir un dia la seva idea de crear una competició específica per nens entre 5 i 14 anys, amb l'objectiu d'iniciar en el ciclisme al jovent en edat escolar i potenciar la vital tasca de les escoles de ciclisme que treballen el dia a dia de la pedrera de forma directa sobre el terreny. Des de fa 4 anys, aquestes competicions creixen comarca a comarca, dins de la província de Barcelona, incorporant més i més nois i noies a la pràctica del ciclisme. Fou en 2003 quan va arrencar el primer Open infantil. Es va fer a Santa Perpètua de la Moguda i es va centrar al Vallès. Martorelles i Parets del Vallès foren les altres seus. Una mitjana de 40 corredors donava la raó a aquells que apostaven per lluitar per la pedrera. Quasi el doble d'inscrits va tenir la segona edició de l'Open Infantil de BTT del Vallès, que, a més, incorporava noves seus: Castellar del Vallès i Corró d'Amunt, junt Parets del Vallès, Martorelles i Santa Perpètua. Un any després, la competició pujava fins a les 11 curses i les inscripcions superaven els 100 nens. Fou l'any clau en l'expansió del projecte. La competició excedeix les fronteres del Vallès i fa el salt fins al Baix Llobregat. Un total de 4 curses es disputen a l'esmentada comarca. Les localitats de Begues, Sant Joan d'Espí, Pallejà i Sant Andreu de la Barca passen a figurar en la petita història dels Opens infantils. Un total de 40 corredors prenen part en les curses previstes, mentre al Vallès les inscripcions arribaven fins a les 150. La decisió definitiva arriba aquest any. De l'únic Open que es feia fa un parell de temporades, es passa a 4 paral·lels. La fórmula arriba fins al Maresme amb 6 curses, continua al Baix Llobregat amb altres 6 curses i es desdobla al Vallès amb una competició específica per la meitat occidental i una altra per l'oriental. Entre les 4 comarques, més de 200 nens introduint-se al ciclisme. Pel proper any es vol estendre la idea cap al tarragonès, barcelonès i penedès. Es tracta, doncs, de que els nois passin un rato agradable, divertit, aprenguin a competir, sobretot es formin, doncs, a nivell deportivament i personal. Un total de 5 categories composen la graella d'aquestes curses: prebenjamins, benjamins, principiants, alevins i infantils. Per norma general, els circuits previstos són molt poc durs sense dificultats orogràfiques. Pels més petits s'ideen circuits d'uns 800 metres i pels més grans el traçat és proper als 5 quilòmetres. En 4 anys passats des del seu inici, ja hi ha corredors en categories superiors amb bons resultats. És el cas del guanyador cadet de la primera Copa Catalana de Ciclocross, parlem de Carles Sabadell, que va donar els seus primers tombs als Opens infantils. La federació porta a lloc, doncs, aquesta tasca de formació esperant doncs, tenir la cantera necessària perquè en algun moment puguem arribar a tenir, doncs, algun futur campió.
Resulta important l'ajuda de la marca Pélissier per haver arrencat un tipus de competició pionera a Espanya i que esperem d'aquí a uns anys sigui referència del jovent de moltes de les comarques catalanes.